I mig centenar de persones assisteixen a la primera sessió del cinema per nadons a l'Espai Gironès. La forma de l'agua de Guillermo del Toro va ser la pel·lícula escollida pels clients del centre comercial a través de Facebook. Una bona tria segons les mares i pares que van veure-la amb els seus fills. Acostumar els nens a anar al cine des de ben petits és un dels objectius de les sessions de nadons al cine de l'Espai Gironès. També posar facilitats als pares per recuperar la màxima normalitat possible després de tenir un fill. I per això ahir es va fer la primera sessió amb la projecció de La forma de l'agua, que es va triar per votació a través de Facebook. Doncs anem a experimentar el cinema i bueno, des de ben petits que comencin a veure. A mi m'agrada molt i molt el cine i des de que tenia el meu fill, clar, és molt complicat poder venir i que facin aquestes sessions amb aquest preu tan reduït i que puguem venir amb el nen, està superbé. Som cinèfiles, a més fan una pel·lícula que per les mames està molt bé, ens agrada i és això, poder disfrutar d'un ple amb els nostres petits prínceps. Mig centenar de persones van aprofitar aquesta iniciativa de l'Espai Gironès a la seva primera sessió. Bona acollida per part del públic i també pel centre comercial. No deixa de ser curiós un cinema ple de cotxets i molt contents també perquè, a més amb la previsió que hi ha de nevades aquest vespre i demà al dematí, la veritat és que estem molt contents d'una fantàstica acollida en aquesta primera sessió que fem de nadons al cine i que esperem poder repetir, si Déu vol, en els propers mesos. Aquestes sessions compten amb un preu superreduït de 2 euros per pare i, evidentment, els nadons no paguen. El centre comercial ofereix facilitats com espai per deixar els cotxets i adapta les condicions de la sala als petits, abaixant una mica el volum de la pel·lícula i apujant lleugerament la temperatura de la sala. Després de veure la bona acollida de la primera sessió, la idea és anar-les fent periòdicament.